Dins d'aquest gran eix que representa la cohesió territorial del nostre municipi, la regidoria de barris el que pretén és apropar-nos, com no pot ser d'altra manera, a tots els calderins i calderines. Si som els representants de l'Ajuntament, no podem fer altra cosa que ajuntar-nos en tots aquells que ens transmeten les seves demandes, els seus neguits, les seves inquietuds. I en aquest sentit, doncs, des de la regidoria de barris, una de les apostes fermes que fem davant de la ciutadania és el de, això, escoltar, de respondre. Escoltar i respondre, però escoltar i respondre per fer. Un dels compromisos que prenem en ferm és el de donar resposta ràpida a totes les instàncies que ens entrin en l'Ajuntament, perquè entenem que solament donant resposta ràpida podrem arribar i podrem donar raons suficients a tots els veïns i veïnes que la nostra feina s'està fent. En l'àmbit de la cohesió territorial hi ha tres temes a destacar. Un és el Pla Especial de Patrimoni. Caldes és una vila preciosa i hem d'aconseguir que segueixi sent així. Per fer-ho, estem tancant el Pla Especial de Patrimoni, que el que farà és determinar quins són els edificis arquitectònicament a protegir. Una altra via important és el tema dels camins. Farem un inventari de camins públics. Actualment, tots els calderins i les calderines gaudim moltíssim de l'entorn natural del nostre municipi, però hi ha una indefinició en quins són els camins públics i quins no ho són, i quins usos s'hi permeten. Per tant, d'alguna manera, hem de tancar aquesta feina, decidir quins són els camins públics i quines condicions tindran d'ús. Caldes de Montbui tenim molts parcs i que estan molt ben mantinguts per la brigada municipal, però amb els anys acaben tenint una certa obsolescència. Per tant, seran objecte de renovació el parc de l'Estació i el parc de l'Ametller. Són parcs que funcionen molt bé, però que hem de fer que encara funcionin millor. En l'anterior mandat vam arreglar tres parcs en el Bugarai, en aquest mandat arreglarem el parc de l'Ametller i el parc de l'Estació.